Don jaquessa está la petita Victòria del 0-4 que ha aconseguit el Barça avui a l'estadi Purua. Una victòria que amplia fins a 36 la ratxa de partits sense perdre del Futbol Club Barcelona, que acumula 30 victòries i 6 empats. Realment estem davant d'un Barça de rècords. Aquesta temporada ja s'ha convertit en l'equip que més gols ha marcat en un any natural. El 2015 els culers en van celebrar 180, però no només estan batent rècords col·lectius. A títol individual, aquesta temporada l'Ujan Enrique s'ha convertit en l'entrenador amb millors registres després dels 100 primers partits en el seu club. Concretament, acumula 80 victòries i 11 empats. Tot i això, ja saben que el gran col·leccionista de rècords és Leo Messi. Aquesta temporada s'ha convertit en el primer futbolista que supera els 300 gols en la Lliga Espanyola. Amb els dos que ha fet avui, n'acumula 307. I Messi comparteix amb Luis Suárez i Neymar el millor trident golejador, amb els 72 gols que de tots tres van aconseguir la passada temporada. Una xifra que pot quedar ben curta, aviat, ja que avui, amb els dos gols que ha fet Leo Messi i el que ha fet Suárez, ja sumen 100 gols i faltarien com a mínim 12 partits abans que s'acabi la temporada, que en poden ser 17. I què més els queda per superar doncs a tot aquest grup, a aquests jugadors del Futbol Club Barcelona? Doncs el primer de tot, el rècord d'imbatibilitat de la Juventus, que va establir en 42 partits sense perdre. El Barça, que és l'únic club que ha aconseguit dues vegades el triplet, Copa Lliga i Champions, podria aconseguir-ho aquesta temporada per tercera vegada consecutiva. I si és així, no consecutiva, però per tercera vegada, i si és així, seria el primer club d'Europa que aixeca dues Champions, ara així de forma consecutiva. Són estadístiques, fins a ben poc impensables, però que el vestidor ni hi pensa. No, tot això no ho